El nostre equip, com heu vist en el vídeo, el formem persones que són veïns i veïnes del poble, que volem estar al servei del nostre poble, persones properes que volem aportar el nostre treball, el nostre compromís i els nostres valors per millorar l'entorn amb el que vivim, la nostra comunitat, el nostre barri, la nostra societat en general. I crec que totes les persones que formen part de la candidatura representem aquests valors. Per tant, valors, treball i compromís per Sant Quirze. Mireu, representem valors perquè hem construït les nostres vides al voltant d'aquells valors que considerem essencials, de valors que formen part de la pròpia essència de la persona. Valors com la llibertat i la justícia social, la solidaritat i la participació, la igualtat, el respecte i la tolerància, l'esforç i el treball, la superació personal. Tot això representem tot l'equip. I representem compromís social. Compromís social per què? Com deia la Pilar. Perquè venim de la base, venim del poble, venim de les associacions de veïns, de la comunitat educativa i cultural, de les associacions de pares i mares, de les entitats que treballen per la igualtat d'oportunitats, de les entitats solidàries, dels clubs esportius, de les entitats de gent gran i dels joves, del sector comercial i empresarial. En definitiva, formem part del poble. Som el poble de Sant Quirze. Mireu, com deia el Miquel, què és el que es vota en aquestes eleccions? Són eleccions locals, es vota en clau local, que ningú s'enganyi ni us vulgui vendre una altra cosa. El dia 24 de maig es decideix qui i com governarà i gestionarà el poble els propers 4 anys. Qui es preocupa pels problemes i necessitats dels veïns i veïnes i treballa per donar-hi solucions, i no altres coses. I una cosa molt important que ha dit el Miquel i que sembla obvi, però no ho és, la proximitat. La proximitat està en la gent, Passar als veïns i les veïnes, tots els que esteu aquí vosaltres, i parlar, xerrar, saludar-nos, parlar dels problemes del poble. Això és fonamental. Per tant, és molt important la participació, molt important. Ningú es pot quedar a casa i hem d'insistir en que tothom hi vagi a votar. Jo no estic demanant el vot. El que vull és que tothom hi vagi a votar. No pot ser que les eleccions més importants, les eleccions més transcendents, les que ens afecten a la nostra vida diària, a la nostra gestió diària, no pot ser que a Sant Quirze, fa 4 anys, només hi hagués un 53% de participació. No s'entén, no s'entén. Per tant, el que us demano és que d'aquí a les eleccions, sisplau, convenceu, ja dic, no estic demanant el vot, simplement demano que tothom hi vagi i digui la seva, que decideixi el dia 24 de maig. Hem de participar i hem de decidir, i això ho hem de fer a les urnes. Mireu, el dia 24 de maig tothom a votar, i el dia 24 de maig l'únic que us demano és que penseu primer en Sant Quirze. Endavant, Sant Quirze!